És que hem dit 17 de Kiki. Sí. Ens ho marques amb aquest guix? Jo em sigui guix, aquest guix aquí. Sí. Te'n recordes de... L'upcycling és canviar el cicle d'una cosa per donar-li un altre sentit. Qualsevol peça que sigui ja vella, que estigui passada de moda, etc., tu la pots llançar, la pots donar o la pots transformar. Per tant, upcyclar, per mi, per la majoria de gent, seria arranjar, transformar, canviar, donar un altre sentit. Un sentit adaptat a les teves necessitats actuals. Seguim una mica la corba. 17. L'upcycling és tot. Et fiques a internet, hi ha tot per upcyclar. És com, en comptes de transformar tot aquell material en un altre material, és transformar la forma d'aquell material en una altra forma per donar-li un altre sentit. Però és tot, eh? No només roba. És un coll. Tenyir també, tenyir... Canviar totalment el color. Vaig començar l'adolescència perquè m'interessava molt el fet de... A mi m'agradava molt Gandhi. Jo volia fer-me la roba com ell, no? Ell ja començava des del cotó, el perfilava, em feia el fil i la idea aquesta d'autosuficiència que ell tenia. Des de l'adolescència vaig començar a fer cursets, però els estudis t'agafen fort i al final ho deixes. I cap als 30 anys hi vaig tornar perquè el que ja havia estudiat no m'acabava d'omplir. Vaig anar a unes classes a una acadèmia d'una senyora de tota la vida i vaig dedicar-me a fer patrons i fer la roba per mi. I vaig acabar fent vestuari de teatre. El vestuari també de teatre no només és fer el patró, sinó també és trobar una cosa i transformar-la perquè aquella peça pugui lluir allà a l'escenari amb el personatge i la seva essència. I l'upcyclar realment va venir doncs, arrel de fer cursos aquí a Es Biosfera, amb tot allò, amb aquell recorregut que ja tenia. Que ho fem després. Amb el fil i l'agulla. És que si ho fem ara, que també ho podem fer, és enganxar la tira de paper. El maco d'upcyclar a vegades és que una vegada va venir una noia dient, mira, aquesta és la faldilla de la meva iaia. La meva mare i jo ens estimàvem la iaia. M'agradaria fer un bolso per ella i per mi, perquè no ens la posarem, és un estil... I això és maco, també, eh? És aquella cosa valuosa d'antic, no? O d'algú que ja no hi és, o te'l va regalar i que el vol seguir portant, però d'una altra manera. Fantàstic. Llavors, fent només un tall, com canvia la practicitat, si més no? I... Sí, clar, és que ara per posar-me a treballar era molt difícil. Sí, sí, sí. Crec que ara està en augment aquesta corrent de la costura, de l'upcyclar, del reciclatge i de l'autosuficiència. També he sentit a dir que cap allà a Anglaterra, els països alemans i cap al nord, està en augment. Allà ja em fan negoci de l'upcyclar, no? És com necessari fins i tot. Ja fa temps que venen roba de segona mà, quantitats i fàcil i bona. I aquí crec que pot arribar a poc, en gran mesura, a la mateixa alçada que allà, no? O si més no, una mica més. Una mica més del que hi ha ara, perquè cada vegada hi ha més gent que té ganes de cosir. Fa dos dies vaig anar a veure la meva profe, fa 10 anys que vaig estudiar allà, i em diu que ara té més gent que mai. I estem en crisi, no? Això vol dir que la gent, però sobretot gent que vol fer-s'ho per ella, eh? No per viure d'això. La gent està més conscienciada, té més ganes, més necessitat, o volem tornar als orígens, volem tornar a ser autosuficients i no confiar tant en que l'altre ens ho resoldrà, sinó nosaltres ens ho resolem tot. Es vegi bé el... acabat. Ja està. Molt bé.